el mandat del poble que Catalunya esdevingui un estat independent en forma de república. És cert que nosaltres, com a país, som el fruit de moltes derrotes. Però també és cert que som la llavor de totes les victòries. Tinguem esperança, perquè és l'hora de l'esperança, i que guanyem, perquè és l'hora de la victòria. Els de sempre ens volien callats, silenciats. No estem disposats a callar mai més. Ens volien dividits. Doncs avui més que mai som un sol poble i avui els diem que mai ens rendirem. ¡Tenéis miedo! Que ho vegi tot el món! ¡Tenéis miedo de la democracia! ¡Tenéis miedo de las urnas! ¡Porque sois unos franquistas! I sabeu per què? Perquè saben perfectament que tornarem a guanyar! Guanyarem! Però que no ho veuen, que som milions de persones! Tenim més força que mai, tot el poble de Catalunya. Mai farem ni un pas enrere.